Hola, bona tarda a tots i totes, com esteu? Benvinguts a aquest nou webinar de comerç organitzat pel Consorci de Comerç, Artesania i Moda. Avui presentarem la línia d'incentius adreçada a locals, a centres comercials que vau haver de tancar o heu estat tancats durant un període d'aquestes últimes setmanes. Ens acompanyen, com veieu, la Montse Vilalta, directora general de Comerç. Montse, bona tarda. Hola, bona tarda. I la Marta Raurell, cap de l'àrea de comerç del CECAM, del Consorci de Comerç, Artesania i Moda. Marta, què tal? Bona tarda. Bona tarda, Joan. Com estàs? I farem una sessió breu, aproximadament 40-45 minuts. La Montse i la Marta ens faran una presentació ràpida i després intentarem, com hem fet en altres ocasions, obrir torn de preguntes, totes aquelles que puguem contestar. Intentarem contestar les que siguin més globals. El webinar s'està penjant, per tant, si sabeu d'algú que no pugui estar connectat a partir de demà al matí, suposo, el web del CECAM el tindrem penjat. I ja ho sabeu, l'apartat de chat per fer qualsevol comentari entre vosaltres o de cara al públic, i l'apartat de preguntes, això sí, que jo intentaré recollir per formular-nos després a elles. Comença, Marta, quan vulgueu. Molt bé, doncs bona tarda a tothom i agraïts de que pugueu estar aquí en aquest webinar informatiu. Si us sembla, el que faré és compartir pantalla, document. Es veu? Sí, Montse, sí. Sí? Vale. A veure si sóc capaç de posar-ho. Millor ara? Sí. Es veu petit. Les dues. Sí, no sé què. Aquest... Vale. Vols que ho compartim nosaltres, o la Marta o jo, potser? Com vulgueu. Entenem. Es veu bé així, no? Per això, si vols, sí, si voleu, Marta, comparteix-ho tu, si vols, que potser es veurà més gran. A veure, ho intento. Si deixes de compartir, vaig a compartir jo, Montse. A veure, un segon, que ja ho tinc a punt. Bé, doncs, de totes maneres, vaig començant. Agrair a tothom la presència. Avui la idea és fer un webinar informatiu i recollir les inquietuds que, com deia el Joan, doncs, si les podeu penjar, doncs millor. I bàsicament és aquesta presentació de la línia d'incentius d'establiments en centres comercials que han hagut de tancar temporalment i, per tant, doncs, es va articular aquesta línia dels dies que van estar tancades aquestes empreses en els centres comercials. Marta, si pots passar, sisplau. Es veu, eh? Vale, doncs ja està. L'objectiu, doncs, és donar aquest ajut als establiments que estan situats en un centre o un recinte comercial, que és el que diu la resolució específicament, són centres, són botigues, establiments que estiguin situats dintre d'un centre o recinte comercial. Aquí no hi ha galeries comercials i no hi ha grans magatzems, sinó que són centres i recintes comercials, que són realment aquells que han hagut d'estar tancats per les mesures decretades a la resolució 2700 del 2020. Val? Aleshores, els beneficiaris d'aquesta línia són els professionals autònoms i pimes que siguin titulars d'un establiment o local situat dins del centre o recinte comercial, que no venguin productes essencials, perquè lògicament no van estar tancats, i que no tinguin accés directe des del carrer, perquè aquests tampoc van haver d'estar tancats. El procediment de concessió dels ajuts extraordinaris regulats en aquestes bases és el de concurrència no competitiva. El criteri d'atorgament serà per ordre cronològic de les sol·licituds fins que s'exhaureixi el pressupost. Aquesta línia estarà oberta, Marta, si no m'equivoco, fins a final d'any. El dia 30.
fins al 30 de desembre. És una línia d'incentius que té un import de 3.000 euros per sol·licitant, eh? I per tant, doncs bé, aquests són els beneficiaris. Com s'han de sol·licitar aquests ajuts? Doncs es sol·liciten a través del canal Empresa o bé a través del consorci de la web del Consorci de Comerç, Artesania i Moda de Catalunya, o bé a través del web del Departament d'Empresa i Coneixement. Qualsevol d'aquests tres links ens dirigeixen en el formulari de sol·licitud i a partir d'aquí doncs, caldrà fer passar en primer lloc doncs, baixar-se el formulari de sol·licitud, evidentment emplenar-lo i enviar-lo. Ara aquí el que tenim preparat és un exemple de formulari de sol·licitud perquè tothom estigui més familiaritzat amb el que es trobarà. I la Marta, si et sembla, el comentes? Perfecte, gràcies, directora. Bona tarda a tots i gràcies per estar aquí en aquest webinar que està dedicat exactament, com molt bé ha dit la directora, a tots aquells establiments de centres o recintes comercials que en base a la resolució de 29 d'octubre van tindre de tancar, val? D'acord, llavors, què és? És molt senzill, tindreu, si tot va bé, això no ho ha dit la directora, intentarem obrir aquest dilluns a les 12 del migdia, ho publicarem en breu, la convocatòria, us ho dic com una data orientativa, eh? I com molt bé ha dit ella, estarà obert fins al dia 30 de desembre a les 14 hores. Què haureu de fer? Agafar aquest formulari, baixar-vos. Aquest formulari és molt senzill. Aquí hi ha l'exemple de persones jurídiques. També, evidentment, si sou persones físiques, agafareu persona física. Ho podeu fer via certificat digital o bé també MidaCat mòbil si no disposeu de cap certificat digital. D'acord? Les dades de sempre, raó social, el vostre número de NIF, les dades del representant, l'adreça de l'establiment, etcètera, etcètera. És senzill. Llavors, sí que us demanem, si us plau, que ens referencieu quina IAE teniu en aquest establiment, el nom de l'establiment, l'adreça, la població. En aquest cas, com que és el de centres comercials, aquí podeu escollir sí o no, evidentment, haurà de ser sí, esteu dins d'un centre o recinte comercial, i el nombre de treballadors, us demanarem. Aquí ja directament, en aquest cas, és uns ajuts per, entre cometes, donar suport al tancament en base a aquella resolució. Per tant, com no caldrà, això és important que ho sapigueu, no caldrà, entre cometes, cap tipus de justificació, és a dir, nosaltres us donarem els diners perquè heu tingut de tancar i no haureu de portar cap documentació posteriori amb factures o amb el que sigui. No, directament un cop se us doni la condició de beneficiari, és a dir, haguem valorat el vostre expedient i realment aquell expedient sigui correcte, allò tira endavant. En aquest cas, l'acció subvencionable és establiments o locals de centres o recintes comercials. Veureu que altres són restauració, centres d'estètica, no és el vostre cas. D'acord? Què més? Sol·licitar, us demanarem, entre cometes, si heu demanat alguna altra subvenció. Aquesta subvenció és compatible amb qualsevol altra subvenció exceptuant dins les de la mateixa convocatòria. D'acord? És a dir, si vosaltres sou un restaurant que esteu en un centre comercial i demaneu per centre comercial, heu pogut demanar la primera convocatòria pel tancament dels primers 15 dies, correcte, però no podreu demanar alhora pel tancament dels segons 15 dies i a sobre per centres comercials. Haureu d'escollir, eh? D'aquesta segona convocatòria, si preferiu que automàticament se us doni la subvenció de restaurant amb un import de 2.000 euros o renuncieu via petició genèrica a aquesta concessió automàtica i entreu per aquesta línia de centres comercials dotada amb 3.000 euros i, és a dir, aquí sí que feu sol·licitud. Vale? Aquí, qualsevol cosa, per dir alguna cosa, ara m'ho invento, doncs heu rebut qualsevol altra situació. Subvenció, marqueu el sí, us obrirà unes pestanyes i haureu de dir qui us l'ha concedida o atorgada, encara que no l'hàgiu cobrat o l'heu sol·licitat, ho ompliu i poseu la quantitat.
Què més? Heu de firmar aquesta declaració responsable, en què, per exemple, ja us podeu anar llegint tots els conceptes, són termes absolutament normals que es demanen des de qualsevol administració pública, jo què sé. Que l'entitat que representa no es troba en situació de crisi, és que pertany a la categoria, etcètera, etcètera. I llavors, una declaració específica, que aquí sí que us demanem això, que realment, en base a aquesta resolució que heu tingut de tancar, que si sou, que aquest és el vostre cas, d'un centre comercial o recinte, no vengueu productes essencials, és a dir, per dir un exemple, perquè tothom ens quedi clar, no sou d'alimentació, o que no teniu accés directe des del carrer, perquè, clar, com molt bé ha dit la directora, aquests establiments no veu tingué de tancar, no els van estar obligats a tancar, i realment són els que aquesta línia de suport va als que van tenir que tancar. Un cop hàgiu clicat la declaració específica, simplement cliqueu i tireu endavant si estem d'acord, evidentment, accepteu el tema de protecció de dades, valideu, deseu el formulari i el pengeu. I ja està, la sol·licitud ja està feta, el termini de presentació, com molt bé s'ha dit abans, fins a les 2 del migdia del 30 del 12, hi haurà temps, no us preocupeu, hi ha dies, i un cop s'hagi, entre cometes, fet aquesta resolució de totes les sol·licituds, us ho notificarem directament, vale? En aquell mail que ens vulgueu de contacte. Com ho farem? Torno a repetir el que he dit abans. No haureu de fer cap justificació d'aquesta subvenció, directament al pagament, quan us otorguem la condició de beneficiari, us farem un únic pagament amb els 3.000 euros en el compte aquell corrent que ens hàgiu ficat en el formulari. I la veritat és que qualsevol dubte és això important. A la web del CECAM trobareu les FAQs, les preguntes freqüents, també estan penjades les bases. De seguida que publiquem la convocatòria, penjarem la convocatòria i qualsevol pregunta, dubte, que no us hagi quedat clar en aquest webinar o el que sigui, si no hi heu pogut assistir, la podeu enviar a comerca@gencat.cat i us contestarem de seguida amb els vostres dubtes. I jo, directora... Molt bé, doncs, si et sembla... gràcies, Marta. Com bé deies, doncs, és molt fàcil, s'ha d'emplenar només una sol·licitud. Tingueu en compte que quan que hi ha en la sol·licitud hi ha la declaració, posa l'última, si et sembla, Marta. L'última. Sí, vull. Tingueu en compte que la sol·licitud implica una declaració responsable. Quan la Marta parlava de declaració específica, és una declaració responsable dels aspectes que allà s'incorporen. I molt important, si poses l'última plana, sisplau, doncs, com veieu, com deia, no l'última, les FAQs que estan penjades, sí que us agrairem, penseu que estem gestionant milers i milers de subvencions. Sí que us agrairem que ens hem preocupat molt per poder fer un document de preguntes freqüents que puguin resoldre la majoria de dubtes, esperem que gairebé tots, i per tant sí que us agrairem que en la mesura del possible abans de fer una pregunta doncs mireu les FAQs que probablement ja deuen resoldre i només en el cas de que realment no hi hagi un dubte molt concret doncs us pugueu... més que res per un tema de poder ser més eficients i eficaços amb la quantitat de subvencions que en aquests moments s'estan gestionant. I a partir d'aquí, si et sembla, Joan, mirem les preguntes que van sortint. Sí, i tant. Moltes gràcies a les dues. Estava fent un cop de les preguntes que entraven. Crec que són molt concretes totes. Hi ha hagut un detall, Marta, que has comentat i s'ha entès perfectament, però tot i així crec que valdria la pena posar èmfasi. I és el de la compatibilitat amb la sol·licitud anterior de 1.500 euros. És a dir, si algú va demanar aquell ajut per restauració, ara ha de triar, no? És així. Correcte. El fet és que, diguéssim, aquesta convocatòria és compatible amb qualsevol altra convocatòria, ja sigui del Consorci
o ja sigui d'algun altre departament de la Generalitat o de qui sigui, és compatible. El que no és compatible és, entre cometes, és dins d'aquesta segona convocatòria. Per tant, m'explicaré o intentaré tornar-ho a explicar perquè quedi clar. En aquesta segona convocatòria s'han obert diferents àmbits. L'àmbit de l'oci nocturn, l'àmbit dels parcs infantils privats i també a l'àmbit, entre cometes, de restauració i de centres d'estètica. Què passa? Nosaltres hem fet un gran esforç de simplificació administrativa de cara, entre cometes, al beneficiari i tots aquells beneficiaris de la primera convocatòria, és a dir, dels 1.500 euros que van anar per centres d'estètica i bellesa o de restaurants, no cal que demanin per aquesta segona convocatòria, perquè automàticament, un cop que nosaltres avui, Max, avui ja hem penjat, ja tenim 7 resolucions penjades, només falta l'última resolució, per tant, tothom avui, màxim demà, podrà comprovar si és beneficiari o no. De totes formes, nosaltres enviarem un mail personalitzat a tots els, entre cometes, que han sigut beneficiaris a la primera, per tant, tothom tindrà molt clar si ho és o no ho és. Llavors, què passa? Aquesta gent, imaginem-nos, jo sóc un restaurant, ho torno a explicar, i m'heu donat, el TECAM m'ha donat 1.500 euros per la primera convocatòria. ¿Vale? Ara què passa? Automàticament em donarien 2.000 si no dic res, però jo puc escollir entrar per la de centres comercials, que és aquesta segona, aquest àmbit genèric del d'això. I a la segona convocatòria sí que és una sola sol·licitud per NIF. I aquí sí que és l'únic que és incompatible, que jo no puc dir cobro 1.500, cobro 2.000 i a sobre demano per 3.000. Nosaltres aquí sí que o us trucarem o us enviarem un mail i us direm, no, perdoneu, però és que és incompatible que dins la segona convocatòria facis més d'una sol·licitud. I entre cometes, n'has fet una per centres comercials i a nosaltres automàticament també t'havien fet una com a restaurant perquè havia sigut beneficiari de la primera. És potser una mica confús, però crec que es pot entendre bé, d'acord? S'entén, Marta. I llavors, per acabar de concretar i en relació amb una altra pregunta que tenim, en el cas dels parcs infantils, sí, aquesta ajuda no seria compatible. És a dir, no, tu o entres com a establiment de centre comercial o entres com a parc infantil privat que estàs en un centre comercial. Llavors, evidentment, jo no sóc qui ha de decidir, però has de mirar l'import d'uns, l'import dels altres i decidir tu com a empresari quina és més beneficiosa, entre cometes. Sempre i quan dins de parcs infantils privats se t'hagi concedit, està clar, si no se t'ha concedit, tens la porta oberta perfectament a centres comercials. També he de dir una cosa, els parcs infantils privats, tots els que compleixen requisits entraran en l'ajuda. El que passa és que han de complir requisits si realment és un parc infantil privat. Per dir alguna cosa, el que no estigui dins d'aquesta consideració s'inadmetrà, està clar. Has apuntat una cosa que lliga amb altres preguntes que tenim. Deies una sol·licitud per NIF. Tenim diverses preguntes d'empreses que tenen diferents locals, ja sigui en el mateix centre comercial o en diferents. Es pot demanar una ajuda per cada local? És per empresa? És una per empresa, una per NIF. Llavors, s'ha d'escollir quina es vol demanar, però és una per NIF, dins d'aquesta segona convocatòria, està clar. Hi ha una altra pregunta també referida a l'empresa. La nostra empresa és una PIME, però forma part d'un grup empresarial espanyol. L'empresa és una PIME, format per altres... Si és una PIME, autònoms i PIME són beneficiaris. Joan, veig que van entrant encara de les 1.500... A veure, restaurants i centres d'estètica, concretament. Els que esteu aquí, que sigueu restaurants i centres d'estètica, que heu demanat 1.500 euros en una convocatòria i se us han atorgat, hi haurà una segona convocatòria que començarà la setmana vinent. I en aquesta segona convocatòria, si no dieu res i no sol·liciteu ajut per centres comercials, automàticament se us ingressaran 2.000 euros al compte. Això ho explicarem a partir de les 4 en els centres comercials i a partir de les 5
en l'àmbit de la restauració. Per tant, si us sembla, us connecteu un moment a les 4 o a les 5 i tornarem a explicar el mateix. Però, en tot cas, si esteu en un centre comercial, haureu d'escollir si preferiu un ingrés directe de 2.000 euros sense sol·licitud o renunciar en aquests 2.000 euros per fer una sol·licitud i gaudir dels 3.000 euros que corresponen a centres comercials. Una pregunta que he vist aquí que la trobo molt interessant és com renuncio en aquesta, entre cometes, que em concediu els 2.000. No sé qui l'ha fet, l'he vist ara aquí en la llista. A veure, ho heu de fer a través de petició genèrica de tràmit general, però encara us ho fem més fàcil. Nosaltres, en aquest mail personalitzat, aquesta persona ha dit que ell ja havia cobrat aquests 1.500 euros i volia renunciar als 2.000 automàtics. En el mail aquest personalitzat us passarem el link, vale? I és una petició genèrica, és un formulari molt d'això, que simplement ens heu de fer arribar que no voleu aquests 2.000 euros perquè entenc que deveu entrar o voleu entrar per centres comercials si esteu aquí. És tràmit GenCat, petició genèrica, però no us preocupeu. En el mail que us enviarem una a una a la vostra adreça mail de contacte, a tots els beneficiaris d'aquesta primera, us ficarem aquest link perquè ho pugueu fer fàcilment. Perfecte. Una pregunta molt, molt operativa, Marta. Com es pot mirar a qui li han concedit l'ajuda? Molt bé. El FECAM ja teniu, em repeteixo, si vosaltres aneu a la web del FECAM, fecam.cat, trobareu subvencions primera convocatòria i ja hi ha 7 resolucions penjades. Ens falta una resolució que en breu estem treballant al màxim, com ha dit la directora, són mils i mils i mils de sol·licituds i tot l'equip està fent una feina brutal. Allà ho trobareu i ho teniu tot. Demà, com a màxim, estarà aquesta última. Per tant, allà trobareu la vostra informació i sabreu si sou beneficiaris o no sou beneficiaris. Ens consta tota aquesta feina que esteu fent per agilitzar-ho. Bueno, tots plegats, eh? Bueno, per tramitar tots aquests expedients i per simplificar el procés. Perquè això que heu explicat ara, per exemple, de que se subvenciona pel fet d'haver estat tancat. Per tant, efectes de justificació, això és molt senzill. No? És a dir, entre cometes, s'ha fet un gran esforç per dues bandes. Una, per no tingui, entre cometes, de justificar, perquè el beneficiari no hagi de justificar, això és una gran simplificació administrativa. I dos, perquè tots aquests concedits a la primera, que són molts, tots ho sabeu, hi ha 40 milions, no calgui ni que tan sols la tornin a demanar. Jo us ho demano, no és el vostre cas, perquè en teoria aquí sou els de centres comercials, però m'agradaria dir-ho, sobretot si sou restaurants, sou centres d'estètica, que algú està aquí assegurat, no cal que entreu sol·licitud, perquè això el que farà és, entre cometes, aturar una mica els expedients d'aquests centres d'estètica o de restauració, que els haurem d'examinar, haurem de veure per què ens surten per diversos cantons, d'acord? Això... És una simplificació pels dos cantons. Ja ho heu dit, però només per respondre a la pregunta que ens ha entrat després. Quan es preveu que s'iniciï el termini de presentar sol·licituds? Ah, la previsió, però si us plau ho dic entre cometes, la previsió és que es puguem obrir aquest dilluns a les 12 del migdia. Si tot va bé, serà així. Però us informarem, no us preocupeu, a través de la web del FECAM, a través de Canal Empresa, a través de les nostres xarxes socials, de seguida que això estigui confirmat, se'ls dirà. Directora, tenim una pregunta, potser una mica confusa aquí, que ens demanaven els establiments dins de centres comercials de més de 800 metres, si havien d'estar tancats, oi? No seria exacta, no, aquesta pregunta? Era algun aforament limitat? Els establiments en la primera etapa havien d'estar limitats als 800 metres, però no estaven tancats. No estaven tancats. Quan donguessin al carrer, fossin establiments que tinguessin sortida a carrer. Evidentment, i aquells establiments de productes essencials, que aquests han estat oberts.
però estem parlant de les botigues que han hagut de tancar i que, per tant, estan a dins del centre comercial i que no són establiments dedicats a productes essencials o serveis essencials. Perfecte. Per tant, és important veure qui va estar obligat a estar tancat per saber quins són els beneficiaris d'aquesta línia. Algú preguntava com sabreu si estem o no en un centre comercial? Bé, dintre del procés de comprovació això es verificarà, òbviament. I després hi ha una declaració responsable, Jo per això he posat èmfasi. Una declaració responsable és una declaració seriosa. I, per tant, això després, això és una comunicació que després es farà justament, lògicament, un control estadístic d'aquestes declaracions i, per tant, si no es compleix allò que s'ha declarat responsablement, doncs s'haurà de retornar l'ajut. Per tant, entenem que això és el concepte de la declaració responsable que s'assigna en aquesta sol·licitud. Correcte, hi haurà un pla de verificació de les subvencions a posteriori, també. Per tant, cal ser curós. Ara ens ha entrat una pregunta, disculpeu, que crec que, tot i que redundem, crec que és important que la contestem, perquè aquí hi ha una petita confusió. Ens diuen, entenc que llavors els que no vam sol·licitar o no vam poder sol·licitar l'ajut dels 1.500 euros, no podem sol·licitar els 2.000 euros? No, no és correcte. No, a veure, si algú no va sol·licitar... Ah, Montse, endavant. Tira. És a dir, els 1.500 euros eren per establiments de restauració, bars, cafeteries i restaurants, i eren també per centres d'estètica i bellesa. Entenc que qui ho està demanant i està dient aquí està dins d'un centre comercial. Si és així, ara pot escollir si entra la sol·licitud per bar, cafeteria, restaurant a 2.000 euros o entra una sol·licitud de centre comercial i, per tant, tindria aquests 3.000 euros perquè els centres comercials han hagut d'estar tancats més dies, no per res. Llavors, què passa? Si ell, pel que fos, no ho va entrar, perquè sí que van estar, sabeu que hi va haver 7 dies i, entre cometes, es van atendre totes les sol·licituds en un principi, ara estem acabant, pel que fos, no va entrar, em repeteixo, ara pot entrar, ell pot dir, nosaltres també obrirem, entre cometes, ara a tots aquells centres d'estètica o tots aquells activitats de restauració que no van entrar per la primera vegada. Els hi donarem aquesta porta també perquè puguin entrar. No ho hem explicat aquí perquè aquest no és el webinar, entre cometes, de centres d'estètica i el de restauració que ve més tard, però aquesta porta estarà oberta. Ara bé, si esteu aquí, entenem que esteu en un centre comercial, teniu les dues opcions. Heu de fer sol·licitud, evidentment, si no veu entrar per la primera, voleu els diners i heu d'escollir si entreu com a establiment de centre comercial o entreu com a restauració o entreu com a centre d'estètica. Però la porta estarà oberta i serà la mateixa convocatòria, per dir alguna cosa. Teníem una altra pregunta en aquesta línia. Repetim, Joan, perquè va sortint de manera constant. És una sol·licitud per NIF. Una per empresa. Llavors, teníem la casuística en la línia que estàvem dient ara, però per deixar-ho ben clar, d'un centre d'estètica dintre d'un centre comercial que va demanar l'ajuda dels 1.500. Bé, llavors, en aquest cas, en aquest centre estètica que està en un centre comercial, ell o ella ha cobrat o està a punt de cobrar els 1.500 euros, si realment tot estava correcte. Llavors, què ha de fer? Pot escollir realment o va a tràmits, tal com hem dit, a petició genèrica, ara quan li enviem demà aquest mailing, que li enviarem amb la seva adreça de mail de contacte, és millor repetir-ho d'això, que tindrà l'opció de presentar la petició genèrica i, entre cometes, renunciar als 2.000 euros i fer la sol·licitud dels 3.000 o dir directament, no, jo no entro, entre cometes, com a centre comercial, no faig cap altra sol·licitud, i automàticament nosaltres li ingressaríem 2.000 euros com a centre d'estètica d'aquesta segona convocatòria. Ho pot escollir, però sí que ha d'entrar aquesta petició genèrica de renúncia. El que farem nosaltres és farem aquest cribatge, aquest casament d'aquesta gent, entre cometes, si algú trobem
que ha fet la sol·licitud per centre comercial i alhora nosaltres el tenim com aconseguit dit a la primera i també ens ficarem en contacte amb ells de dir, escolteu, això no pot ser perquè aquesta segona convocatòria, com hem explicat abans, només hi ha una sola sol·licitud. Què feu? Renuncieu o renuncieu a la de centres comercials? ¿Por qué habláis de 2.000 euros más si la primera ayuda fue de 1.500 y la nueva de 3.000? Sí. Bueno, perdó, sí, perdó. Igual això no ho he explicat bé i ja ens ballen els números. 2.000 euros és per restaurant i per centre d'estètica aquesta segona és 1.500 euros. Per què és més gran de restaurant? Perquè van estar 10 dies més tancats. Perquè, és a dir, fem un incís, fem un break, perquè així jo crec que ens esclarem. A la primera convocatòria es van donar per 15 dies tancats 1.500 euros als restaurants, bars i cafeteries. 1.500 euros als centres d'estètica també per estar tancats aquests 15 dies. Llavors hi va haver una segona resolució en la qual es va obligar, es van continuar estant tancats també als restaurants i centres d'estètica. Per tant, què passa? Per aquesta segona resolució es tornen a donar 1.500 euros al centre d'estètica. I disculpa, igual he set jo que he dit 2.000 i és cert, els centres d'estètica seran 1.500 en aquesta segona convocatòria. Aquí són 2.000. Són 2.000 a restauració perquè a part dels 15 dies van estar 10 dies més. Sí, ara et donava la pregunta. Acabi la pregunta perquè a vegades ja ens ballen a tots els números. La renúncia, en cas de demanar de fer una renúncia, s'ha de presentar abans de sol·licitar l'ajuda al centre comercial? És igual. Fes-ho alhora, abans, després, no tardis. Ho demanem no tardis perquè si no tenim la teva renúncia, quedarà, entre cometes, en el paquet aquest que hem de revisar i que, per tant, aniran més tard i que, per tant, cobrareu més tard. Teníem una pregunta molt, molt escueta i directa sobre si el codi és l'IAE o és el CNAE. És l'IAE. IAE. Nosaltres treballem amb IAE. Fiqueu-nos el vostre codi de IAE. Si es penjaran els formularis abans. No, es penjaran en el moment que s'obri, però és aquest formulari. És el formulari estàndard. No hi ha cap problema. Nosaltres els penjarem, és a dir, vosaltres us els podreu descarregar en el moment que obrim la convocatòria. I ara ens ha entrat una sobre la compatibilitat d'aquestes ajudes i la dels 2.000 euros per autònoms o pimes de treball. Totalment compatible. Qualsevol ajut d'altres departaments de la Generalitat, com poden ser les autònoms, és compatible amb això. No hi ha cap tipus de problema. S'atendran totes o fins a esgotar la partida pressupostària? És un tema que ens preguntaven. Abans hem dit fins a final d'any. Està concebut i dotat amb el nombre d'establiments comercials que estan a centres comercials. Per tant, entenem que es podran atendre les sol·licituds que entrin. Ara ens preguntava també en aquesta línia. Si algú renuncia a la subvenció que se li ha atorgat, això no li assegura poder cobrar la subvenció nova, oi? És a dir, es pot demanar la de 3.000 sense renunciar a l'anterior per assegurar? Això és possible fer-ho? A veure, si tu realment ets un establiment de centre comercial i has estat obligat a tancar, tindràs aquesta nova de 3.000. El que està dient, cal renunciar. Home, si no renuncies, el teu expedient quedarà el que deia abans, allà com acumulat, de dir, escolta, no pots estar pels dos cantons i, per tant, tardaràs bastant més a cobrar. Un cop, ara m'ha desaparegut aquesta pregunta, la tenia en pantalla. Perdona. No passa res, Joan, només faltaria. És a dir, intentarem resoldre-ho tot el abans possible, però si tu ets centre comercial i vols demanar per centre comercial, demanes i, evidentment, el tramitarem quan tinguem la renúncia dels altres. El que no farem és un doble pagament i a veure quin és, està claríssim. Clar, s'ha de pensar també en no saturar l'administració a base d'expedients que no es poden resoldre. Això també és un hàndicap, no? Ens deien, no totes les empreses paguen IAE, és correcte. Quan dèiem l'IAE, ens referíem a l'epígraf. Sí, sí. No tenen l'epígraf totes.
tothom té epígraf d'IAE, no cal, hi ha moltes que no paguen, està clar, però l'epígraf el teniu. Llavors tenim una altra consulta sobre un establiment que ens diu que va tancar, però que no que estigui en un centre comercial, sinó en un centre esportiu. Aquesta no és la casuística d'aquesta línia. No. Ens sap greu nosaltres, entre cometes, a les botigues de roba, vam obrir una línia d'ajuts a l'abril i ens sembla molt lluny, però realment que allà sí que entrava tot el comerç, però en aquesta convocatòria no és beneficiari. Ara ens demanaven ja si podíem fer això de les diferents tipus de beneficiaris. Sembla que hem tingut bastantes preguntes. Home, en les FAQs del web del CECAM, doncs això ho teniu explicat. A més, que si ha quedat algun dubte i voleu veure el vídeo d'aquesta sessió, doncs suposo que demà al matí mateix ja ho tindrem penjat al web del CECAM. No sé si potser se'ns ha colat alguna pel xat perquè no l'he pogut anar seguint, però crec que més o menys hem anat contestant totes les qüestions que anaven sortint. Ara entra una altra. No, ja està. Torna a haver-hi una de si podem fer un esquema. Sí. Bueno, era per aclarir això, no? Els tipus de beneficiaris. Sí. Jo crec que amb les FAQs queda contestat. Mira, en el xat... La Marta ho ha explicat, crec, molt concret. Tinguem en compte, primera tongada de subvencions han sigut 1.500 euros per bars, restaurants que han hagut de tancar, més centres d'estètica que van haver de tancar. Aquests 1.500 euros ja estan resolent, ja s'han resolt, que queda una última resolució que es penjarà com a molt tard demà i, per tant, aquí tothom podrà veure si ha sigut beneficiari. Dels que han sigut beneficiaris, en la segona tongada de subvencions, en la qual aquesta de centres comercials està immersa, és una segona tanda de subvencions que hi ha bars, restaurants, més centres d'estètica, més centres comercials, més oci nocturn, més espais infantils. Per tant, en aquesta segona tanda de subvencions, aquells que han estat beneficiaris de la primera tanda d'aquests 1.500, per tant, només bars, restaurants i centres d'estètica, en aquesta segona tanda, si no estan a un centre comercial, se'ls ingressarà automàticament 2.000 euros a compte sense sol·licitud. Si estan a centre comercial, podran escollir, prèvia renúncia, si volen els 2.000 euros ingressats directament o fer una sol·licitud per aconseguir els 3.000 euros amb els quals es dota aquells establiments que han hagut de tancar d'acord amb la resolució per mesures del Covid i dintre d'un centre comercial. Val? I això, torno a dir, està explicat en els FAQs un altre cop i penso que si es revisa, si encara hi ha dubtes, es pot revisar també fins i tot aquí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies a tots. I si us sembla, doncs deixem la sessió aquí i a la vostra disposició, com sempre, i agrair la feina Marta i tot l'equip. Gràcies. D'acord, doncs. Bona tarda. Gràcies. Bona tarda a tots. Bona tarda.